Bueno, bon dia. Els resultats que aquí presentarem formen part d'una recerca més àmplia en la que també vam participar a adolescents que estaven en centres de, bueno, atesos per la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, però aquí només presentarem la part de les dades corresponents als nanos que estan en centres de justícia juvenil. Llavors, volem agrair la confiança que van dipositar aquestes dues direccions generals i també al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en el nostre equip per desenvolupar la recerca. A més, volem agrair també als centres que van facilitar la recollida de dades, als entrevistadors que ens van ajudar moltíssim i també la Soledad Álvarez, que va estar molt implicada a tot el que seria la recerca i, per suposat, a tots els adolescents que van respondre a totes les nostres preguntes. Ja ens han presentat com el grup de recerca en victimització infantil i juvenil, per tant, passo allà a començar. Nosaltres partim d'una perspectiva teòrica, que és la victimologia del desenvolupament, que és una línia introduïda pel doctor David Finkelhor, i ell defineix la victimització com el dany o perjudici causat a un individu pel comportament contrari a les normes socials d'altres individus. Per tant, estem parlant d'una àmplia gamma de possibles situacions de victimització, no només el que seria maltractament o abús sexual, sinó que també estem parlant d'altres formes, com podria ser el càstig corporal, la victimització per iguals o el propi vandalisme, que es consideren victimitzacions menys greus, però que pateixen un gran grup dels nostres joves. També volia aclarir que no estem parlant només de delictes tipificats a la nostra legislació, sinó de qualsevol tipus de violència envers els infants. Aquesta línia teòrica defensa dues idees que són contràries a les creences més esteses, com que els nens tenen major vulnerabilitat a la violència. Per tant, el que s'ha comprovat és que pateixen les mateixes victimitzacions que els adults, però a més altres específiques que depenen bastant del que seria la seva situació de dependència respecte als adults. Una segona idea seria que tenen major vulnerabilitat als seus efectes, atès que estan en situació o en procés de creixement i desenvolupament. La victimologia del desenvolupament defensa l'avaluació de múltiples formes de victimització de forma comprensiva, per tal que es puguin posar de manifest les interrelacions que es donen entre aquestes. Llavors, per exemple, s'estudia el que serien delictes comuns, robatoris, vandalisme, agressions al carrer, victimització per cuidadors, podria ser violència física, psicològica, negligència. Quan parlo de cuidadors, em refereixo a familiars, però també als professionals que hem de tenir cura d'aquests infants. Victimització per iguals poden ser agressions, violència de parella, també assetjament. Victimització sexual, podríem tenir abusos, agressions, violació, exhibicionisme, amb contacte i sense contacte físic. Exposició a violència, podríem tenir exposició a violència familiar, com podria ser veure els pares barallar-se o dels pares cap als fills, però també tota l'exposició a violència comunitària i la victimització electrònica, que podria incloure l'assetjament per les noves tecnologies o també l'assetjament de tipus sexual. Dintre d'aquesta línia teòrica es va proposar el tema de polivictimització, que es refereix a la vivència durant la infància de múltiples experiències de victimització en diferents episodis. Per tant, estem parlant d'una acumulació d'experiències de victimització que el que s'ha comprovat és que és més freqüent del que en un principi s'havia pensat i que per un grup reduït de nois i noies el que estem veient és que tenen una acumulació molt important d'aquestes situacions i per ells no, diguéssim que la violència no seria un fet puntual, sinó un fet que es generalitza en múltiples contextes i que moltes vegades té una temporalitat de tipus crònic.
quina seria l'extensió del problema? Doncs aquí presentem dades de dos estudis americans amb població d'adolescents que estaven internats en centres de justícia juvenil. I el que, per exemple, ens està dient l'estudi de Kreuzdahl és que el 48% dels nois i el 72% de les noies han patit alguna forma de victimització al llarg de la vida, tenint en compte tres possibles: l'abús sexual, l'abús físic i l'abús psicològic. Llavors, el que veiem són percentatges que poden oscil·lar entre el 49%, per exemple, d'abús emocional i l'11% d'abús sexual. Un altre estudi, també americà, és el de l'Abram, que aquí està estudiant fins a 8 possibles experiències potencialment traumàtiques, com podria ser el fet de rebre amenaces amb una arma, veure a una persona molt mal ferida o assassinada, etc. El que troba és que el 93% dels nois i el 84% de les noies han patit alguna d'aquestes experiències al llarg de la seva vida. Els percentatges, també aquí veiem que hi ha una gran oscil·lació que pot anar des del 74% d'exposició a violència fins al 2%. Quines serien les conseqüències de la victimització? Aquestes són múltiples. Presentem algunes dades, però hi haurien moltes més. Per exemple, l'estudi d'Abraham ens posa de manifest que l'11% tenien un trastorn per estrès posttraumàtic durant l'últim any i que, a més, aquest, en la meitat dels casos, estava vinculat a una situació d'exposició a violència. Per tant, no minimitzem quin és l'efecte d'aquestes situacions d'exposició a violència, que no és violència directa cap al propi jove. L'estudi de Kreuzdahl també posa de manifest que entre els joves que estaven a justícia juvenil que havien patit alguna forma de maltractament, hi havia uns percentatges molt més elevats d'intents de suïcidi, de depressió major i de molts altres problemes que aquí no expliquem. També és molt important durant al llarg de tota la recerca, el que s'ha vist és la important relació que hi ha entre la victimització i les conductes externalitzants. Em refereixo a conductes externalitzants com l'agressivitat, conductes delictives, abús de substàncies, tot aquest tipus. Llavors, ja des de la criminologia clàssica es parla d'aquesta relació amb la idea de la transmissió intergeneracional de la violència o el cicle de la violència, però també tots els estudis actuals estan posant de manifest aquesta relació entre victimització i conductes delictives. També tenim un estudi aquí al context de Catalunya, del Oriol Granado, que ens està dient que van fer un estudi amb tots els expedients que hi havia en aquell moment amb nois que estaven en centres i van veure que hi havia un 34,5% que provenien de centres de protecció. Per tant, també en alguns casos s'està apuntant aquesta relació entre haver estat tutelat i després cometre determinades conductes delictives. Però també és cert que, malgrat la victimització i la polivictimització, està posant en un risc molt elevat aquests joves per tenir problemes psicològics, no tots els desenvoluparan. El que veiem és que poden haver variables, per exemple, vinculades al propi infant, relacionades amb el victimari, amb les característiques de la victimització i també de l'entorn, que poden tenir una incidència en què aquest jove pugui, diguéssim, superar o adaptar-se de forma adequada. És en aquest context o entorn on en el que tenim els professionals tenim un paper important de cara a poder constituir-nos en el que Boris Cyrulnik diu el tutor de resiliència. No? És aquella persona que dona suport i ajuda a que la persona utilitzi els seus propis recursos i pugui superar les seves, diguéssim, àrees no tan fortes, diguéssim. Basant-nos en el nostre estudi, l'objectiu seria conèixer la prevalença d'experiències de victimització en joves atesos pel sistema de justícia juvenil, identificar els casos de polivictimització i analitzar quin és el nivell de desajust psicològic i els perfils o recursos relacionats amb la resiliència.
Com a finalitat última, el que ens vam plantejar era sensibilitzar a la societat respecte a les necessitats i recursos d'aquests joves i poder cercar propostes de millora que ens ajudin a donar una a vetllar per la seva protecció i el seu desenvolupament adequat. La mostra de la que disposem és de 101 adolescents, 82 nois i 19 noies, que tenien entre 14 i 17 anys i provenien de 3 centres de justícia juvenil i 5 equips de medi obert. Aquesta mostra de 101 representa un 14% del total de joves que estarien en aquests dos tipus de recursos. I altres característiques que també podem comentar seria que el 77% provenen de règim d'internament. Per tant, hi hauria una poca representació dels que venen de medi obert. Aquests estarien poc representats a la mostra que nosaltres tenim. Hi ha gairebé un 30% que tenien expedient a DGAIA i espanyols serien una mica menys de la meitat. Quins instruments es van utilitzar a la recerca? Doncs es va utilitzar l'Adolescent Resilience Questionnaire per avaluar tots aquests factors protectors relacionats amb el propi jove, la família, els seus companys, amics, l'escola. I a més vam introduir unes preguntes, afegir unes preguntes respecte al que seria l'instrument original per poder avaluar quin era el suport dels propis educadors, tutors, tècnics, per tant, dels professionals a tots aquests joves. En segon lloc, utilitzàvem el Youth Cell Report per avaluar la sintomatologia psicopatològica de tipus internalitzant, per exemple, serien problemes de tipus ansietat, depressió, aïllament, sintomatologia externalitzant, com dèiem abans, agressivitat o conductes més delictives o de transgressió de normes, i altres síndromes com problemes socials o problemes d'atenció. Per últim, utilitzàvem el Juvenile Victimization Questionnaire, que avalua 36 formes diferents de victimització que s'agrupen en 6 mòduls, que són els que podeu veure aquí, els delictes comuns, victimització per part de cuidadors, per part d'iguals o germans, exposició a violència, victimització electrònica, victimització sexual. Quant als resultats, utilitzem dues perspectives temporals, analitzem quina és la victimització al llarg de la vida i també després només respecte a l'últim any. Llavors, al llarg de la vida, el 100% de la mostra ha patit algun tipus de victimització. Si mirem quina seria la mitjana de formes diferents de victimització, tindríem una mitjana de 10, per tant, seria que el que els ha passat és que els han insultat, els han robat, els han agredit, etcètera, etcètera, fins a 10, aquesta és la mitjana, i el rang aniria de 2 fins a 22. Si mirem per tipologies i comparem nois i noies, el que podem veure és que més nois estan patint delictes sexuals, delictes comuns, i més noies estan patint victimització sexual. Després també analitzem quina és la victimització en el darrer any. En aquest cas, escollim una submostra que estaria formada per aquells que tenen l'expedient obert a Justícia Juvenil de fa més d'un any. Hi ha una primera intervenció de l'administració i volíem veure quin era el nivell de victimització en aquesta submostra. El que veiem és que el 91,4% ha patit algun tipus de victimització durant l'últim any. El nombre de formes diferents de victimització estaria entre 4 i 5 i el rang aniria de 0 a 11. Aquí tindríem els resultats. Veiem que delictes comuns durant l'últim any encara estem amb un 74%. Si comparem el que seria la victimització al llarg de la vida respecte a l'últim any, el que s'espera és un decrement molt important. Aquest sí que s'està produint en la victimització per cuidadors, però veiem que hi ha determinades àrees, com els delictes comuns, la victimització per iguals o electrònica, en què el decrement és molt pobre. Si comparem amb una població comunitària, malgrat aquest decrement, el que estem veient és que encara estem amb uns percentatges bastant elevats que, excepte en el cas de la victimització per cuidadors, estan sovint duplicant les prevalences que tenim en mostra comunitària.
D'una altra banda, volíem veure quina era l'edat d'inici quan es produïa el primer episodi de victimització. En aquest cas, estem veient que a la infància s'inicien 9 formes de victimització, a l'adolescència inicial 14 formes i a l'adolescència mitjana 13 formes. Si tenim en compte que l'edat mitjana del primer expedient és als 15 anys, veiem que tindríem tota aquesta franja dels 14 als 16 anys de noves formes de victimització en la que podríem fer una incidència important de cara a la prevenció. Per exemple, en la victimització per iguals o germans, ens trobem que la violència de parella o l'agressió per bandes s'estan iniciant en aquesta època més dels 14 a 16 anys. Per tant, tindríem aquí un punt important de cara al que seria prevenció o també tota la victimització electrònica. Passo una perquè queda poc temps. Respecte a la polivictimització, per definir el grup de polivíctimes, el que vam fer va ser agafar el que s'ha, tal com es realitza en altres estudis, agafar el 10% superior d'aquesta distribució que veieu aquí. En aquest cas, es va agafar el criteri que s'havia trobat a una mostra comunitària, també de Catalunya, i segons això definiríem com a polivíctimes aquells que tenen 8 o més formes de victimització. En aquest cas, el grup de polivíctimes queda representat pel 72,3%. Aquest grup de polivíctimes, si mirem quina és la seva sintomatologia, podem veure que tenen més conductes externalitzants que el que serien víctimes i, en canvi, no hi haurien diferències ni en internalització ni en el que seria el malestar general. Per tant, aquests joves polivíctimes estan mostrant moltes més conductes de tipus disruptiu, agressiu, de conductes de tipus dissocial. En relació al que serien els recursos, el que podem veure és que les polivíctimes tenen menys recursos familiars, perceben menys suport per part de la família, però estan percebent un suport més elevat per part dels professionals. Per tant, els professionals estan donant més suport a aquells adolescents que han estat més victimitzats al llarg de la seva vida. Com a conclusions, dir que és bastant obvi que estem davant d'una elevada victimització en els joves atesos dintre del que seria el sistema de justícia juvenil, que a vegades, com dèiem abans, dupliquen els percentatges que ens estem trobant a població comunitària. Per tant, parlem d'una població que és molt vulnerable. També veiem que la victimització recent és molt elevada, per tant, tot i que ja s'estan fent esforços, caldria avançar més enllà en la protecció d'aquests joves. Si no, el que estem veient és que segueixen estant patint múltiples victimitzacions, per tant, es troben encara en una situació de risc per la seva desadaptació i de risc també per la reincidència. La polivictimització també hem vist que és molt freqüent. S'hauria d'acabar de veure com s'ha de definir la polivictimització en aquesta mostra, però que sí que és evident i innegable és que hi ha una acumulació molt important de situacions de victimització i que això molts autors estan, diguéssim, avisant en el fet de que s'hauria de balancejar els mecanismes que s'estan posant a que s'estan portant a terme per sancionar aquests joves amb els mecanismes o les estratègies d'intervenció que se'ls hauria d'oferir. Hem de pensar que la història de victimització en molts d'aquests casos seria molt important tenir-la en compte de cara al tractament i ha de ser un punt molt important en la recuperació d'aquests joves. També veiem que hi havia un alt nivell de sintomatologia psicopatològica en les polivíctimes, especialment pel que fa a l'externalització, i tot i que nosaltres no tenim un estudi transversal, però veiem les edats d'inici, sembla que en molts casos la victimització està precedint aquesta conducta delictiva. Per tant, com dèiem abans, serà molt, molt important, per exemple, en els joves que tenim a protecció, posar en marxa mecanismes per evitar que hi hagi aquest trasbassament de joves des del sistema de protecció al sistema de justícia juvenil. Recordem que els joves de polivíctimes reconeixen o senten que tenen un suport molt elevat per part dels educadors i els tècnics. Aquest seria un resultat positiu que hem de tenir en compte com a professionals, que ens ha de fer estar satisfets, però alhora ser molt conscients de quin és el nostre paper amb aquests joves. I també volíem destacar el fet que la resiliència personal, que això m'he oblidat de dir-ho abans, és el factor que
té un efecte més important en reduir el desajust psicològic que conseqüència de la victimització. Per tant, com a professionals hem de tenir molt en compte de potenciar i enfortir aquests joves, per exemple, a nivell de la seva autoestima, les seves habilitats socials, la seva capacitat d'identificar i connectar amb les seves pròpies emocions. Com a últimes dues idees, volia comentar que com a idees de propostes creiem que seria molt interessant poder avaluar el perfil victimològic i l'estat emocional d'aquests joves per poder adaptar els programes de tractament. A més, això ens permetria identificar les polivíctimes, intensificar els recursos en aquestes, ja que tenen un pitjor pronòstic, i, per altra banda, desenvolupar programes de tractament i de prevenció que, com dèiem abans, tinguin en compte el fet de potenciar aquests recursos personals, que intentin prevenir la revictimització, però també aquestes noves formes de victimització que vèiem que potser podríem arribar a temps de prevenir en part, i també tenir molt en compte el que seria la intervenció en famílies i en l'entorn comunitari per poder tallar el cicle de violència en el que es troben immersos aquests joves. Moltes gràcies.